Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per assistir novament a una roda de premsa que hem convocat d'ahir per avui. Disculpeu-nos perquè aquesta setmana estem donant-vos bastant faena, però la veritat és que creiem que el tema mereixia la pena. Creiem que el tema mereixia la pena perquè precisament avui comparec davant de vosaltres per tal de donar-vos una bona notícia, per anunciar una nova inversió que, com sempre, correix últimament en aquesta ciutat. Com sempre passa, quan parlem de noves inversions que no en tinguem, una vegada més ve del govern d'Espanya, del govern que no té competències en àmbits municipals, perquè sabeu que les competències són de la Generalitat, però front a la marginació a la que ens somet de manera sistemàtica la Generalitat Valenciana i la Diputació, front a l'aplauso de l'INA-INSA i el riure-li les gràcies a Camps i a Rus, nosaltres tenim la sort de poder vindre ací, no a vendre fum, sinó a vendre realitats. Ahir, la Comissió Mixta de l'1% cultural dels Ministeris de Foment i Cultura va concedir una nova subvenció a la nostra ciutat. Una subvenció de 296.300 euros, de més de 49 milions de pessetes, que es destinaran a la consolidació del criptopòrtic del Palau de la Vila. Una subvenció que, com sabeu, ve a sumar-se a la subvenció més gran que mai havia rebut aquesta ciutat. La subvenció de 1.327.780 euros que va aconseguir l'alcalde de Manolo Reguart en els seus últims mesos de gestió en base també a l'1% cultural del govern d'Espanya. Podrem així, torno a dir, com sempre gràcies als diners del govern de Madrid, fer front a l'última fase de la restauració, millora i conservació del Palau de la Vila. Una inversió que globalment serà d'uns 388.000 euros i que té per objectiu consolidar el criptopòrtic. El criptopòrtic són les construccions annexes al Palau, situades a la part nord-oeste i que constitueixen un pas de ronda de la ciutat. Són les estructures que defineixen el límit del Palau amb el riu i són el pas que connectaria la ciutat amb el Camí de Castilla, actualment amb el Carril. Gràcies a la subvenció podrà restablir-se l'estabilitat estructural del conjunt i proposar-se un nou sistema de nivelació que permetrà la circulació a través del recinte i la seva connexió amb les diferents parts del Palau. Culminarem així un llarg procés de recuperació d'un edifici emblemàtic per a la nostra ciutat, del Palau de la Vila, Palau de la Duquesa d'Almodóvar. Un edifici en el qual el govern d'Espanya ha invertit en conjunt 1.624.080 euros, més de 270 milions de les antigues pessetes, gràcies a l'1% cultural. I això en els últims 3 anys. Esta vegada venim a parlar de realitats, no venim a parlar de ficcions. Mireu, ahir vam estar així precisament per denunciar que dels 30 grans projectes que suposadament l'alcaldessa diu haver fet en aquests 3 anys, 21 estan per iniciar a dia d'avui. Dels altres 9 restants, 8 han sigut pagats pel govern de Zapatero i l'altre prové de l'anterior legislatura. Que trist que s'estigui acabant aquesta legislatura i que l'INA-INSA no hagi pogut aprovar i presentar davant vosaltres no sols fum i propaganda, sinó una verdadera obra realitzada i que fora nova, que a més, no estaria de més, fora pagada per la Generalitat Valenciana. El Plan Confiança sabeu que es va fer públic en febrer del 2009. Fa, per tant, més d'un any i mig que hem sentit parlar del Plan Confiança, que ens hem acostumat a sentir la seva propaganda. Però a dia d'avui, a la nostra ciutat, no hi ha en marxa ni una sola obra del Plan Confiança. A dia d'avui, el Plan Confiança no ha creat en Ontinyent ni un sol lloc de treball. Això sí, per així han passat ja 2 consellers, no sé quants directors generals, per a vendre-nos fum. Mireu, nosaltres, per així, no ve ningú del govern d'Espanya a vendre fum. Quan venen a portar inversions i bones notícies. Perquè la realitat és que tenim ara mateix un pont, el pont de Sant Vicent, amb uns accessos pagats pel govern de Zapatero, però del qual no s'ha aplicat encara ni una sola pedra. Tenim també un teatre Echegaray sense butaques, un teatre rehabilitat en 2,4 milions d'euros del govern d'Espanya, però que no podem gastar perquè la Generalitat novament no complís amb Ontinyent i no fica les butaques. Tampoc sabem res de l'hospital. Sols sabem que no tenen diners per a pagar els seus accessos
i que han ficat un cartell ben grandot que ha costat 20.000 euros per a vendre-nos fum i enganyar-nos a tots una vegada més. Front a això, tenim les realitats. Les realitats són que el govern socialista de José Luis Rodríguez Zapatero ha invertit en Ontinyent en aquesta legislatura més de 13 milions d'euros. Exactament 13.012.512 euros. En pessetes, perquè s'entenguem, 2.165 milions de pessetes. La Generalitat, ni una sola obra, ni un sol lloc de faena, ni un sol nou projecte d'aquells del deute històric, d'aquells dels més de 110 milions d'euros que a dia d'avui continua adoptant la Generalitat d'esta ciutat. Jo crec que queda sobradament demostrat, amb el que parlàvem ahir i amb el que parlem avui, que el govern de Linains és un govern de trànsit. Va ser un govern socialista presidit per Manolo Reguart el que va aconseguir la subvenció més gran de la història de la ciutat. I estic convençut que serà un altre govern socialista el que donarà un nou ús al Palau de la Vila. Un nou ús que en aquest cas us puc confirmar que serà consensuat amb totes les forces polítiques. No serà imposat. No. Parlarem amb la resta de partits per donar al Palau el millor ús, no sols el que l'alcaldessa hagi decidit ja. Jo crec que el temps de Linains s'acaba i la promesa pluja de milions no arriba. Front a això, tenim la sort de que el govern d'Espanya sigui complís amb Ontinyent. Precisament per això, sols en l'últim mes, esta és la segona vegada que compareguem davant vosaltres per donar-vos una bona notícia. Farà unes setmanes vam comparèixer, encara que aquells que s'informen per TVO no ho saben perquè vam estar novament censurats, per anunciar que el govern d'Espanya havia concedit als moros i cristians la declaració de festes d'interès turístic nacional. Avui compareguem per anunciar una nova inversió del govern d'Espanya en Ontinyent. Jo crec que l'únic que podem és felicitar-nos i sobretot exigir a la Generalitat que prenga que agarra una bona idea del que està fent el govern d'Espanya, que prengui exemple ja d'una i que comenci a invertir en Ontinyent. Moltes gràcies i